correspon al compromís de que aquesta sigui la legislatura de la formació professional. I per ser-ho, l'acreditació de competències és un pas més, un pas molt important per consolidar el model de formació i qualificacions professionals al país. L'acreditació de competències permetrà que persones treballadores en actiu o aturades acreditin l'experiència laboral o la formació no reconeguda o la formació no formal i aconseguir una certificació oficial de les seves competències professionals. Amb aquest servei, dotat per al 2022 de 17,3 milions d'euros, la previsió és passar progressivament de les 20.000 acreditacions que s'havien atorgat durant els darrers 10 anys a les 20.000 acreditacions anuals. És a dir, multiplicar per 10 el nombre de persones que es podran beneficiar d'aquesta eina i aconseguir una certificació oficial de les seves competències professionals.